tothom per estar aquí, vale? Aquest tema també és molt important per un dia com avui, vale? Es diu Joey, i és un tema que parla de com començar amb una puta banda, vale? Com començar i que les sales et diguin no, no, aquí no tocareu, perquè encara no teniu ni un puto no. Gràcies a tots, de veritat, per estar aquí, merci. Jo, Joey.